Coincidint amb l'arribada de la calor, les platges comencen a omplir-se de banyistes i de gent que vol fer activitats aquàtiques. Tenen una àmplia varietat. El Port Mataroní disposa de la major oferta d'activitats de les quals es pot gaudir, com són anar amb vela o fer motos d'aigua, les quals ja porten molts anys. I també, aquest any, s'ha incorporat una activitat més lúdica, com és la banana. Les diverses activitats ofereixen als seus clients aprendre i esbargir-se. Podem trobar gent de totes les edats, des dels més petits amb l'esplai de l'escola fins als adults que ja disposen de les seves vacances. I sobretot tenim escolars, d'acord? Durant tot l'any tenim la vela escolar i ara a l'estiu tenim el casal de vela Mataró. Turistes tenim, sobretot els caps de setmana i a les tardes, tenim que venen d'aquí, sobretot de l'hotel Atenea. Si continuem amb activitats dins l'aigua, el mar cada cop acull més banyistes que fan natació en aigües obertes. Però, des de fa uns anys, hi ha una guingueta de paddle surf que permet als usuaris de la platja endinsar-se al mar. Fora de l'aigua, una de les activitats més populars dels últims anys i que ha fet incrementar l'oferta és la calistènia. Es tracta d'un esport on es fa exercici físic, on s'utilitza el propi pes corporal per enfortir els diferents grups musculars. Els que acudeixen per exercitar-se també aprofiten el bon temps. Bueno, porque al aire libre es como que, no sé, me siento un poco más libre. También, que quieras o no, el gimnasio al ser encerrado, también los olores de la gente y todo eso influye un poco. Y también porque, bueno, recibir ahora el sol, que hace buen tiempo, pues es como que te llena de energía. Més enllà d'aquestes activitats que comporten un cost econòmic, els banyistes també podran gaudir del volei platja amb les xarxes que estan situades davant del Centre de Natació Mataró o del Futbol Platja. Per altra banda, també hi ha els més clàssics que juguen a pales o, com no, a l'anar i venir de gent caminant.